Toni Comín, Lluís Puig, Meritxell Borràs, Dolors Ponsatí, Anna Gabriel i Marta Rovira. Segons un informe d'Òmnium Cultural, hi ha hagut més de 20.000 sancionats o investigats per exercir les llibertats en 2017. Citem, a tall d'exemple, la censura d'obres d'art, el segrest de llibres, la causa contra el major Trapero i comandaments dels Mossos d'Esquadra, l'empresonament de titellaires a Madrid, la investigació sobre docents a Catalunya, la vulneració del dret de manifestació a Reus, les agressions feixistes que sovint no són ni tan sols investigades, la persecució de feministes a Valladolid o les càrregues policials a Múrcia i Catalunya. Adur, Joaquín i Ollán, els xavals del Sasu, porten 517 dies en presó preventiva per una baralla de bar. El raper mallorquí Valtònic ha estat condemnat a 3 anys i mig per les seues cançons. Cassandra Vera, processada per uns acudits a Twitter. El cantant Pablo Hasél, condemnat a 5 anys de presó per les seues cançons. Cristina Fallarás, multada per la llei Mordassa per manifestar-se. Mercè Alcocer, per exercir el dret d'informació.